Els clubs de lectura han demostrat la seva capacitat per a la creació de vincles socials i afectius i per a l'enriquiment personal, cultural i social dels qui participen en aquests cercles. Però quin és el secret del seu èxit? En primer lloc, el club és un espai de socialització. Allí els lectors i les lectores es troben amb altres persones amb les quals poden compartir la seva experiència lectora. També poden descobrir nous significats en els textos llegits, ampliar la seva mirada cap a gèneres, autors o títols desconeguts i aprofundir en el seu coneixement de la literatura i del món. De vegades, el club de lectura ofereix l'oportunitat d'eixir de casa per acudir a la biblioteca o a la llibreria de referència i trobar-se amb veïns i veïnes o viure noves experiències. També els no lectors o no tan lectors se sumen al club de lectura de la biblioteca de l'institut perquè allí passa alguna cosa que no es volen perdre i aquest pot ser el principi d'una aventura lectora única. El paper de la persona mediadora, a mitjan camí entre guia i simple company de lectures, és un rol difícil però molt enriquidor per a la persona que l'exerceix. Requereix d'un cert coneixement de dinàmiques de grup per a facilitar la participació i saber respectar els ritmes de cadascú. S'ha de situar lluny de l'erudició, però ha de tindre una formació literària mínima per a orientar les sessions del club. La selecció de les lectures és una altra de les claus. Cal atorgar el protagonisme als lectors i lectores que hi participen, ampliar el ventall de temes, descobrir nous autors i autores sempre en funció dels interessos dels participants, procurant donar veu a totes les sensibilitats. Finalment, la possibilitat de relacionar les lectures realitzades amb altres expressions culturals, música, cinema, teatre, facilita la vinculació dels participants, ja que connecta amb més interessos personals i afavoreix l'acostament a l'experiència cultural d'una forma holística, molt més creativa i enriquidora.